Benvingudes, benvinguts, com esteu? Bona nit i bon Nadal. Ara sí, és Nadal, estem a Nadal. La planta, el tio no es delata, la gent histèrica, desesperada, comprant a última hora també. Cosa que jo no he fet perquè no tinc cap regal ni pensat ni comprat. Zero unidades de regalos. He pensat en utilitzar l'excusa que utilitzen els polítics, la de la Covid-19. No, és que amb això de la pandèmia, aquesta nova variant, no he tingut temps, s'ha paralitzat tot, està molt complicat, no t'he comprat res per Nadal. Bueno, si cuela, cuela. A veure, si els hi compraran ells, per què a mi no? Però bueno, arriba l'època, no?, aquestes festes de germanor, no?, que li diuen, de família, d'alegria, no?, de bon rotllo, de dissimular, vaja, de dissimular. I com sé que per alguns i algunes és complicat, no?, afrontar aquestes festes, no?, doncs nosaltres us donarem des de Golfes el missatge, el discurs optimista que necessiteu per afrontar aquestes festes. Aquell missatge que no trobem ni als mitjans, ni a l'Ajuntament, ni molt menys al Parlament, ni a Twitter. Però us he de dir, a banda d'aquest discurs i missatge, també us recomano una miqueta d'Almax i una miqueta de Saldé, no? Us anirà bé. Catalanes, catalans, tarragonines, tarragonins, la Covid-19 ha vingut per quedar-se. Però, al igual que el PP, si la tenim controladeta, no li donem molta repercussió mediàtica ni massa protagonisme, jo crec que aprendrem a conviure-hi. Amb la Covid i amb el PP. I si ho fem bé, si ho fem bé, crec que pot arribar el moment que ens oblidem que existeix. Per això és important vacunar-se. Vacunar-se contra l'odi, contra la manipulació i contra el feixisme. I crec que d'aquesta última ja fa un temps que venim necessitant una dosi de reforç. Carril bici, Banc d'Espanya, el patrimoni romà. La qüestió és crítica. Però consellers i conselleres de l'Ajuntament, ja siguin bici o en patinet, el que volem és veure nets als carrers. Toca per on! Bueno, que no em vull allargar molt, que no vull que això sigui el discurs del rei. Tot i que, jo crec que a Golfes tindríem una millor audiència i un contingut, almenys, més divertit i més interessant i més eloquent. I, bueno, ho deixo aquí. Abans d'acomiadar-me, ens aconsello que aquest 2022 l'agafem amb una miqueta més d'humor. Jo crec que la vida rient de tot, de nosaltres mateixos, és una miqueta més fàcil. Sobretot també ho notareu pel tema de la convivència. Proveu. Sí, humor i també moltes cerveses. Sí, també per aquest 2022 la necessitarem, sí. Però humor, sobretot humor. Golfos, golfes, bon Nadal! I puta Reus!